La serralada d'or creua els profunds esguards, fervent tresor que travessant carenes de solitud s'esparvera. Esperit d'ànima suprema, vetlla pel proisme intransigent, malaurat. Ta pregona saviesa no copsa l'abast d'aquelles paraules sobreres que fereixen les ànimes sensibles. La serralada d'or que creua mars, cor pren amb goig el teu profund esguard. Fervent tresor no comprèn el motiu del rebuig envers la teva persona. Encara que existissin milions de mons amb els seus propis habitants, tots ells no sumarien una engruna de l'amor i la senzilla tendresa que compartiu la serralada d'or, mirífica i tu, amable princesa. Serralada d'or, entona amb orgull cants de felicitat i de gauvança, car el querubí que ens vas oferir és ben digne de ta magnificència. I els éssers gelosos que mengin palla, no es crear vida sols per al rocam.